Aquell dia, perquè vull, perquè tinc ganes que plogues, sortir allà de casa, perquè vull, perquè tinc ganes que sortis, tenia jo un paraigües, perquè vull, perquè tinc ganes de tenir. Això és una acció de protesta en contra de la pujada de les tarifes del transport públic. Perquè tinc ganes. El transport públic ha de ser un servei. No un negoci. Perquè vull, perquè tinc ganes d'encantar. Per refar-se a mi. Per l'ésser humano, per l'humanitat. Per l'ésser de l'humanitat. Per viure un món preciós. Perquè vull, perquè tinc ja ganes de viure. Després farem parlar. Perquè vull, perquè tinc ganes de parlar. Perquè tinc ganes de volar. Vam sentir un món nou. Perquè vull, perquè no m'agrada aquest.